Milers de persones utilitzen cada dia l'aparcament que hi ha tocat a l'hospital, entre el passeig de la muntanya i la via del tren. L'important ús d'aquest espai ha obligat a l'Ajuntament a fer unes obres de millora que han permès asfaltar els més de 4.000 metres quadrats del solar. Així s'han pogut ordenar les entrades i sortides de vehicles i delimitar fins a 200 places d'aparcament. El consistori anava al darrere d'aquest projecte des de que va finalitzar la reforma del passeig de la muntanya. En part és titularitat privada i que, per tant, havíem de contactar amb la propietat, no?, i buscar l'acord que ens permetés el que hem pogut fer. Asfaltar per resoldre, per ordenar l'aparcament, també per evitar problemes que hi havia de pols, no?, per la circulació de vehicles i que també, doncs, era una molèstia pels veïns. L'asfaltat i millora d'aquest aparcament coincideix amb altres obres similars que s'han fet a Granollers des de l'inici d'aquest any. Per exemple, l'aparcament de Ramon Llull a la banda de Ponent o el del Camp de les Moreres a tocar del recinte firal. Més una altra intervenció que hem fet, també poc coneguda, però en el polígon Congost, a prop de l'ITB, no?, tocar de l'ITB, doncs també hem adequat un espai, doncs també per aparcament de camions i de vehicles a l'entorn del polígon de Congost, no? Són actuacions que fem que ens sembla que són fonamentals pel model de mobilitat que volem, no?, i per donar, doncs, un servei d'aparcament gratuït, no?, en els ciutadans, doncs, que els vulguin utilitzar. Les obres d'asfaltat de l'aparcament de l'hospital s'han fet en dues setmanes.